43 minuts passen de les 11 del matí i estem en directe un dilluns més comptant amb la col·laboració de la Laia Gil de l'Espai Jove. També donem la benvinguda i els bons dies a les persones que s'informin per Facebook, perquè aquestes entrevistes les enregistrem i procurem posar-les aviat, a vegades no tan aviat, però a veure, es farà el possible. Avui amb un coloridíssim cartell. Avui ja com... És estiu, ja. És estiu? Això ja fa olor estiu. Ui, doncs avui la temperatura ha baixat un pèl, no? Bueno, el vent. Bueno, bé. A veure, què? Al juliol comencem l'estiu jove. Sí. Llavors, això implica que hi ha activitats al matí i activitats a la tarda. Molt bé. Tot i que l'horari d'obertura dels espais joves és de dilluns a dissabte, de 4 a 8. És a dir, les activitats al matí només vens, fas l'activitat o el taller i ja està. No és un espai... Que estigui obert. Sí, correcte. Vale. Llavors, novetat, aquest any, en lloc d'haver-hi cada dilluns el mateix, cada dimarts, el que hem fet ha sigut de 2 setmanes en 2 setmanes. Vale. Cada 2 setmanes fem una activitat diferent als matins. Molt bé. I són tenen un preu simbòlic de 10 euros pel tema del material i tot. Ah, val. I què són? Pues començarem el juliol amb 2 setmanes de paddle surf, que és una activitat que els agrada bastant i bueno, l'any passat no la vam poder fer, l'any passat vam fer caiac, doncs aquest any tornem a enganxar-nos amb el paddle surf. Llavors, del 15 al 19 de juliol, esta sí que és només una setmana, perquè el guió ho diu així, que és la setmana tecnològica. L'empresa que normalment ens portava tot el tema de fer robòtica i tot, el que ens ha proposat és agafar en una setmana, de dilluns a divendres, fer un tastet de diferents activitats. I a partir d'aquí, si agrada molt una, segurament ens podem plantejar... S'allargarà una mica més o es farà un altre dia? Segurament ens podrem plantejar per Setmana Santa, per Nadal, per un altre estiu, ja llavors, si agrada molt no sé, disseny de no sé què, disseny de no sé què ho farem un altre. Ens dona una idea. Ja són tastets petits per encertar més. Sí, perquè també ara hem tingut un canvi generacional de joves, llavors, clar, els que teníem fins ara sabíem exactament el que els agradava, i ara aquests joves ja no són tan joves. Bueno, sí, però no, però ja no tan joves. Tenen una altra prioritat, ja treballen, ja estic vull dir. Ja, que és normal, tot va evolucionant. Llavors, evidentment, ens hem d'adaptar i ens hem d'adaptar al públic actual. I per adaptar-nos els hem de conèixer, hem de saber què volen. Molt bé. Després hi ha una activitat que es diu tastet de teatre, per acabar el juliol i la primera setmana d'agost. Després tenim aquella setmana de la Joventut Solidària, que aquell dia parem tot, quasi, i fem activitat solidària en benefici d'una associació. Llavors, durant aquella setmana no hi haurà tallers al matí, sinó que estarem preparant tot el tema d'aquesta activitat, on els joves són els voluntaris. És Setmana de la Joventut Solidària, però els joves són els voluntaris. Llavors necessitem de la gent que vingui a les activitats, als tallers. Per quan serà, si concretem dates? La Setmana de la Joventut Solidària em sembla que és del 7 al 14. De juliol? No, d'agost. Comença un dimecres, que ens posem amb l'activitat que fa Cultura del Circ. Aquell dia comencem a vendre ja el berenar allà a la plaça i després ja cada dia hi ha alguna coseta, hi ha algun acte. Aquest any replantegem el famós vermut. Sí? Sí, hem decidit passar-lo a divendres i fer una festa a tarda-nit, perquè el fèiem diumenge amb un blat de sol espectacular, clar. Sí, això és veritat. Llavors era molt d'esforç físic, acabava molt cansats, i tampoc no arribaves a recaudar tantíssims diners amb aquella activitat. Sí que era una de les activitats que més recaudava, però, clar, la gent venia, te consumia alguna cosa, però marxaven. Ràpidament. Allà no es quedava a fer volta i volta. Clar, a les 12 del migdia, en una plaça sense sombra, doncs s'entén, no? Jo tampoc li diria, jo col·laboraria, donaria alguna cosa i me n'aniria. I clar, també ens interessa, no?, veure. Llavors, per això ho passem a una activitat de tarda-nit, i així ja, per almenys, el problema de la calor no la tindrem. Molt bé, clar, no està bé. I després deixem passar a festes majors, que per festes majors aquí Hospitalet està tancat, a Vandellòs està obert, excepte el dia 15, que és festiu a tot arreu,
i fem un taller de handmade, que és una mica... Doncs són 15 dies de diferents estils d'art. Doncs farem, no sé si farem una mica de lienzo, una mica de fang, una mica de... També, no? Per provar. Tastets. Sí, són tastets. Està any de tastet, la cosa. Aquesta vegada la Setmana Solidària va destinada a quina entitat? Ai, espera. És que és l'Associació Nacional de Malalts de Sarcoïdosis, Sí? que es diu... Les sigles són ANES, me sembla. Vale. És una malaltia minoritària i hi ha una persona aquí al municipi que la té, per tant, doncs s'ha implicat molt i té moltes ganes de que això, no? De que els joves vinguin i col·laborin. Funcioni. Sí, clar. Bé, fantàstic. Sempre intentem buscar alguna cosa pues, que puguem tirar d'algú, no? Perquè al final l'equip nosaltres tenim un equip, però necessitem saber i necessitem... De fet, una de les novetats d'esta setmana és que aquesta, no sé si esta noia o algú de l'associació, vindrà i farà una petita conferència un dia explicant, no, què és. Perquè al final la gent també vol saber. Clar, tu dius la Lliga contra el Càncer i tothom sap sí, què és el càncer. Molt que sí, però potser la gent no sap exactament què afecta o què és això. Llavors, bueno, també tenen l'oportunitat, no, pues jo m'explico i llavors conscienciem a la gent de què passa o quines limitacions té una persona que està patint això. Amb aquesta malaltia. Vale. Més? Llavors, bueno, les tardes estarem oberts de 4 a 8, tant Vandellós com Hospitalet. Com habitualment? Sí. Bueno, no, Vandellós normalment no obrim. És veritat, és el cap de setmana. Habitualment a l'estiu. Molt bé. I hi haurà activitats, però aquestes sí que són totes gratuïtes. Vale. Llavors, bueno, ja les anirem dient, no? No sé. Vale. No, conforme vingui la data les anirem recordant. Sí, anirem. I a més, la idea és fer molta publicitat, no? Amb les xarxes socials, que ens funcionen molt bé amb els joves. Claro que sí. I les gorres de la campanya Posa't de córrer, que vosaltres també vau participar, què tal? Totes venudes. Va costar una mica. Va costar. De fet, l'última, clar, ens en van quedar al final 2. Sí. Les vam vendre, clar, la noia que va vindre en volia 4. I era, hòstia, ara sí que ja no tinc marge de dir, doncs... Te les demano. Clar. Però, bueno, em sembla que les va poder aconseguir via online, per tant, suposo que va poder anar sense perfectament, sense cap problema. Sí, nosaltres les 25 gorres les vam poder vendre. Sí. I, per tant, hem ingressat a FANOC 525 euros íntegres, diré. Que bons són. Sí, home. Van vendre 7.500 gorres. O sigui que ha estat molt bé, estan molt contents, va fer un dia esplèndid. Sí. Sí, perquè l'any passat no va ser així. Clar, de fet, per això ho havíem passat a juny. Sí. Clar, algú que havia vingut a comprar la gorra em deia, és que l'any passat era abans, vam tindre molt de fred, però clar, ara el juny fa molta calor. I jo, bueno, però tampoc ho pots encertar, és el que hi ha, a més de veritat, és el que hi ha. Doncs, Laia, t'agradaria fer alguna cosa més? No, bueno, dir a la gent que estiguin ben atents a les xarxes perquè ho anirem anunciant, les activitats. Clar, també nosaltres aquí anirem donant informació puntual. Cada setmana. Tant a l'agenda com la Laia cada setmana ve i ens ho explicarà si estiu o no. A que sí? Sí. Val. Doncs, Laia Gil, que tingueu molt bona setmana. Gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres també. Fins la setmana pròxima.